Bé, la gira va començar el mes de febrer i no l'aturam fins que no s'hagués quin contratant en aquest cas. De primavera a estiu i arribant al mes de desembre ja durem una trentena de concerts per la presentació del disc. I aquest estiu és cert que sí que hem fet un recorregut més de cara a País Valencià, Catalunya. Per cert, aquest proper cap de setmana hi serem en el Festival Internacional de Begur, i sí que el mes d'octubre anem a Londres per fer dues dates, on hi ha una tancada i l'altra que s'està a punt de tancar per fer la música gràcies, en aquest cas a Londres, a Pick and Pie, un segell que fa aquestes mogudes de poder dur bandes de Mallorca cap a Anglaterra. La gira va guai, estan contents i el que volem és tocar. Què és aquesta cosa que feis de l'espectacle, 360? Aquest 360, el concepte és que en vez d'anar nosaltres en el teatre perquè la gent vengués, vàrem decidir nosaltres anar a places, a mercats, a fires i a peu de carrer, amb un format de 360 graus on nosaltres estem integrats en el públic. És un poquet apropar la nostra música i juntar-la amb la gent que hi passeja. Volem fer de banda sonora, que és molt romàntic, però volem fer de banda sonora per aquell moment que la gent està passejant per mig d'una plaça. Ara, aquest estiu, per exemple, ho farem amb un format més de cap vespre, ho fem a Artà, ho fem a Valldemossa, anem a Bunyola també, i després hi haurà altres festivals, com per exemple a Mura, que hi anem dia 6 d'agost, que ja és amb escenari. És un format curiós, com nosaltres.